Gràcies per haver participat. Agrair als comerciants és això, que la feina que fem dia a dia... Laura Coll? Tu també? Hi ha establiments que veureu que podeu anar a comprar. La seva mulleta la va treure a l'oposició de Pere Freixa. Té valor afegit amb la campanya de Tardeu Respon de recollida. Aleshores, hem fet un... Com que no podíem portar aliments i tot, però... És gran, però... Quan tinguem una seu... Que si us en recordeu, vas fer un concert...